és el Twilight Struggle, un joc de taula d'estratègia ambientat en la Guerra Freda. Pensat per a dos jugadors, en aquest tauler se simulen els conflictes entre la Unió Soviètica i els Estats Units. El joc ha esdevingut un dels més importants arreu del món. Traduït a 8 idiomes, ja se n'han venut més de 100.000 còpies. Gran part del joc depèn de les cartes que et toquin. En pots tenir de bones o de dolentes. El jugador que guanya és el que fa bones jugades amb una mà dolenta. La fascinació per la història i els jocs de taula van portar Jason Matthews, el seu creador, a convertir-se en un dissenyador de jocs conegut arreu del món. Matthews sempre ha estat lligat a la política i ha estat cap de gabinet d'un senador nord-americà, una influència que també es veu reflectida en els seus jocs. A l'inici vam començar dissenyant un joc sobre la Guerra Civil Espanyola, però ens vam adonar que era molt complexa i vam apostar per alguna cosa que coneixíem millor. I jo vaig viure la Guerra Freda, i vaig créixer i conec tots els esdeveniments perquè n'he viscut una gran part. Ell és un dels autors que participen en el DAU Barcelona Festival de Joc, un lloc de trobada per a jugadors habituals, però també per a aquells que s'endinsen per primera vegada en el món dels jocs de taula. El joc és una eina màgica. Quan tu poses un joc amb algú davant, tothom acaba jugant. Però jugar és una de les coses que fem a l'humanitat des de fa milers i milers d'anys. La Fabra i Coats acull un any més aquest festival, on s'instal·laran un centenar de taules per qui vulgui aprendre o practicar amb jocs de taula.